respiratori. L'aparell respiratori és quan respirem. Explica'ls amb ells. L'aparell respiratori és com respirem. Més fort, Júlia. Si fas tonteries? Obtenim oxigen Molt bé. i eliminem diòxid de carboni. Molt bé. Que bé. Obtenim oxigen i deixem anar diòxid de carboni. Júlia, sense por, més fort. Casualitat. No, És així. és que no diu res, de moment. Espereu un segon. Un. Portàs. Vale? Procés. Involuntari. Què vol dir que és un procés involuntari? Què vol dir, Júlia, que és un procés involuntari? Que no cal que el pensem tota l'estona. Us en recordeu que l'altre dia dèiem que respirem sense pensar tota l'estona? He de respirar. I automàtic. És un procés involuntari i automàtic. Igual que el cor que batem a sol, no hem pas de pensar que l'hem de fer bategar, que no? Perquè si penses en una altra cosa, després el cor es farà de bategar. Quines? Pastes. Laringe. A on? Ai. Fosses? Fosses nasals. Molt bé. Laringe. Molt bé. Tràquea. Bronquis. Bronquials. Pulmons. I? Dia. Molt bé. Simbòlic. Diafragma, molt bé. Són paraules difícils, Malalties. Quines malalties podem tenir? Quines malalties? Què passa? Quines? Pneumonia. Pneumonia. Què és una pneumonia? La meva mare em va dir. I meva. Què és la pneumonia? Jo ho sé. Surten bolets als pulmons? Jo ho sé. Sí! No. Cucs als pulmons. Deixa'm dir que els pulmons... Mira. Júlia, mira. Tenen molts mocs i costa una mica de respirar. Molt bé. Jo vaig estar a punt de tindre-la. I fa una infecció. Mama. Mana. Ui, acabar. Ja ho sé, però estàvem dient que era la pneumonia. Continua. Asma. Asma, jo en tinc d'asma. Què és l'asma? Tinc una malaltia. Què és l'asma, Júlia? Pneumonia. Ara ens parlarem de què és l'asma. I què més? Quitis. Bronquitis? Kitty. Suficiència respiratòria. Insuficiència respiratòria. Qui sap què és l'asma? Ja? L'asma és quan corres molt, quan corres Sí. i tens al·lèrgia a alguna cosa. Sí. Jo tinc al·lèrgia a les gramínies i a l'època que jo, quan corro, em costa molt respirar. Però per què? Per què ens costa respirar si tenim asma? Perquè els mocs se m'acumulen. No és pels mocs, l'asma. Pneumonia. Júlia. No ho saps? Algú ho sap? Què deu passar? Respira sense aire. Es creu sense aire. Què deu passar al nostre cos que no arribi Que no aire? agafa gaire aire. Que no agafa per què? Què deu passar? Apretat. Està tancat. L'Oriol en té. Els bronquiols es tanquen i no agafen l'aire. Per això ens afoguem. L'Oriol té res. Vam anar a fer una excursió amb bici. Però ho explica, digues. I es va quedar sense aire. Què hem de parlar? No es va quedar sense aire, es va fer així, va començar a fer així. Que de palmats, no?